Instituts Odontològics, Isostar, Rucasa, Autoescola Cota, Esport i el Periòdico de Catalunya patrocinen Milla Sagrada Família Gran Premi Gaudí, organitzada per Fundació Claró. Inscrits que amb els participants, amb els atletes de les sèries d'elit disputen les diverses sèries en les diverses categories que també tenia moltes ganes perquè aquesta és la milla de Barcelona i la veritat és que em motiva moltíssim, no? I la sortida ha sigut ràpida, durant la carrera també ha sigut molt ràpida i hi ha hagut un moment que inclús em quedava, que em costava, m'ha costat inclús seguir el ritme, però llavors quan he vist la pancarta d'arribada he dit vinga, fins al final, ¿no? Desde un primer momento salí tirando y poniendo un ritmo fuerte y eso pues me ha beneficiado porque luego al final pues he podido aguantar en la recta y llegar tercera. Oggi è stata una bella gara, quindi c'era il Ghero forte, però oggi sono andato bene. Dopo gli europei ho mollato un po' perché avevo fatto l'Euro Challenge, influenza l'Euro Challenge, quindi stop. Adesso va meglio adesso, quindi oggi è una bella prova. Sí, yo creo que la carrera cada año está cogiendo mucho más nivel. Eso hace que cada año cueste un poquito más. Sí, ha sido una carrera, más que una milla, parecía un meeting. La verdad que el ritmo ha sido trepidante. Sí, el meu primer podi de les 4 vegades que he participat i molt content.
Thank you.